La natura a la Ribera Alta. La Ribera Alta és un territori ric en història i activitat humana, amb uns recursos naturals i paisatges diversos i de gran qualitat. Si alguna cosa la caracteritza és l'aigua, impregna el seu nom i essència. Està present en cada racó, aigua que li dóna vida, que modela el paisatge i els seus habitants. Anem, doncs, a fer un viatge per la seua natura, seguint els cursos de les aigües que la recorren, endinsant-nos en els seus paratges i coneixent els que viuen en ella per estimar-la i conservar-la. Rodejada per les comarques de l'Horta, la Foia de Bunyol, la Canal de Navarrés, la Costera, la Safor i la Ribera Baixa, es desplega en diverses subcomarques. Al sud, la Vall de Càrcer. Al nord, la Baronia de Torís, la Vall dels Alcalans i el Marquesat. Entre elles queda el cos central de la Ribera, situat en la conca d'erosió del Xúquer i els seus afluents, que recorren la comarca d'oest a est, formant una ampla planura costera amb tan sols uns pocs metres per damunt la Mediterrània. Iniciem la nostra travessia per la part més septentrional, on el riu Bunyol irromp en la Baronia, per donar les seues tranquil·les aigües al Magre, en l'anomenada Junta de Rius. És precisament el Magre l'afluent més llarg i de major conca del Xúquer i, per tant, el més important dels que passegen la comarca. En aquestes terres del nord, el seu llit és conduït pel sector ibèric valencià meridional, on s'enclaven les serralades existents des de Torís fins a Sallent. És Torís la població més alta de la comarca, amb 203 metres. Guiant l'eixida natural cap a l'Horta, a esquenes dels Alcalans, veiem l'extrem oriental de la serra de Martès i l'Ave, del Cavalló i Matamont, catalogades com a zones d'especial protecció per les aus, rodejant els municipis de Montserrat, Real i Montroi. Ja el Marquesat continuen baixant aquestes muntanyes i el Magre s'ha d'obrir pas sinuosament per Llombai, Catadau i Alfarb, sortint a la vall del Xúquer. Entre la fauna d'aquestes serres destaquen algunes de gran tamany, com els voltors i diverses àguiles. És freqüent veure el vol sostingut del falcó pelegrí i més difícilment del xoriguer petit, en perill d'extinció. Entre les nocturnes es poden descobrir el solemne duc, els mussols i les curioses òlibes. Altres depredadors comuns per les serres riberenques són la geneta, la mostela o les raboses. Unes i altres s'alimenten de xicotets mamífers i aus com guatlles, perdius, conills, llebres o ratolins. També resten alguns grans mamífers com el mufló i la cabra salvatge. Rèptils com l'escurçó de cap triangular i verí perillós, la serp garriguenca i la pardalera o els populars fardatxos. Tortugues com la mediterrània i la mora, cada vegada més amenaçades. Per últim, legions d'insectes,
alguns endèmics de les nostres terres troben guarida a la flora riberenca. La vegetació potencial d'aquestes muntanyes és el carrascar valencià. Malauradament, l'explotació intensiva i els incendis forestals han fet que la vegetació anés degradant-se. El que ara per ara trobem són els pinars i les màquies mediterrànies, amb abundància d'arbustos alts com les coscolles, els llentiscles, margallons, aladerns o ullastres. Els acompanyen matollars, brolles i estepars, composats d'arbustos baixos i mates, amb romaní, argelaga, brucs o petorreig, estepes, lavandes o timonets. Encara hi ha espècies més rares i aromàtiques endèmiques, com ara la pebrella, la sarjoliva o la cua de gat. La microreserva de flora de la Lloma de Coca, a Real de Montroi, preserva part d'aquestos endemismes. Enfront està la muntanya de la Lèdua, a Llombai, una ampla zona protegida pel seu valor botànic i paisatgístic. A la mateixa població es situa la Cova de les Meravelles, catalogada com a lloc d'interès comunitari. Ací troben refugi valuoses poblacions de quiròpters o rates penades i d'artròpods únics. Plantes com l'heura són les colonitzadores d'aquests llocs ombrívols i humits. Les coves riberenques provenen de l'erosió de les nostres muntanyes calcàries, que són foradades per la pluja i els corrents d'aigua, originant formacions càrstiques com avencs, grutes o cavernes. L'aigua s'obri pas per aquestes galeries, confluint en aqüífers i rius subterranis, essencials per a les nostres terres i ciutats. De sobte, ixen prenent forma de fonts o ullals, donant pas a barrancs i rierols amb més o menys continuïtat i cabal. Dins d'aquesta tipologia, trobem la font i rambla de l'Algòder, que passeja, entre soterrat i sec, les terres de Torís i Montroi, i esclata de vida amb aigües cristal·lines ja a Real, desaiguant en el Magre un poc més enllà. A les típiques rambles riberenques, on l'aigua és estacional com les pluges, podem trobar plantes adaptades a aquesta circumstància, ara en aigua, ara en sec, com els coneguts i verinosos baladres, les florides i aromàtiques murtes, els punjosos esbarzers o els tendres tamarius. Aquestes aigües clares són els millors hàbitats per a la nostra fauna aqüícola. Podem trobar anguiles, barbs, granotes, gripaus, parotets i gambetes de riu. A l'empara del microclima d'aquestes subcomarques del nord, apareixen els harmoniosos paisatges de secà, amb vinyes,
oliveres, ametllers o garrofers, obsequiant-nos amb el vi, l'oli o els fruits secs. Antics arbres que suporten perfectament el clima mediterrani més rigorós i es confonen amb el propi bosc. Allà on el regadiu era possible, els fruiters, més exigents en aigua, fan un mosaic de colors i textures, resistint estoicament l'envestida i invasió dels tarongers de la planura. Així, si continuem magre avall, arribant a Carlet i Alginet, comencem a trobar, entremesclats, fruiters i tarongerars. Després de deixar el Marquesat, el sistema ibèric baixa des del massís del Caroig per la muntanya de Tous fins a la vall de Càrcer, passant pels termes de Carlet, Benimodo, l'Alcúdia i Guadassuar. Encaixonat per aquestes muntanyes, entra el Xúquer a la comarca, per la cua del pantà de Tous, vorejant altures com l'Alt de Tous, amb més de 500 metres d'altitud. Localitzem ací dos microreserves de flora, la del Puntal de Boix, amb una població de boix important, planta de climes més frescos, inusual a la comarca, i la del barranc de Pertecates. Completa aquestes microzones protegides el Port de Tous, al terme d'Alzira. De camí cap a la vall de Càrcer, trobem per baix del cèlebre pantà un altre més modest, la presa de laminació d'Escalona. Per l'esquena de Sumacàrcer descobrim unes masses forestals ben conservades, que tenen als seus peus el Xúquer, emparedat com un canal en diversos llocs des de les inundacions del 82, avançant fins a un tercer embassament, la Sud d'Antella. Si continuem el nostre camí cap al sud, acabem els últims contraforts del sistema ibèric, justament per on entra el riu Sellent, per la població del mateix nom. Sent un dels afluents més xicotets en longitud i conca, desemboca al Xúquer, al cor de la vall de Càrcer, entre les poblacions de Càrcer, Antella i Cotes, on se situa la Cova de la Moneda. Cap a l'est, aigües davall del Xúquer, trobem l'altre gran afluent, l'Albaida. Sent de longitud curta, rep les aigües del Cànyoles i del Barxeta, aconseguint una conca quasi tan gran com la del Magre. Entra a la Ribera per Manuel, limita els pobles de Senyera i Castelló i mor al Xúquer en la frontera d'aquest poble amb Alberic. Les precipitacions entre els 650 i 700 mil·límetres a la vall de Càrcer i la Ribera Central fan que siga la zona més humida de la comarca. A més, l'estacionalitat dels ruixats al clima mediterrani i la seva acumulació en la tardor
provoca un elevat risc d'inundació. El riu Xúquer, ja conegut pels pobladors àrabs com el Devastador, es desborda quan es donen precipitacions extraordinàries lligades al fenomen de la gota freda. Les riuades, malgrat tot, són part del procés geològic de formació de la ribera i ens hem d'adaptar a elles. Les aportacions dels llims dels rius han generat la planura i els seus fèrtils sòls. Tot i les inundacions, els estius són calorosos i eixuts, amb precipitacions pràcticament nul·les. Per això els riberencs hem vingut perfeccionant les tècniques de contenció de les aigües i el reg. Del pantà de Tous partix el transvasament Xúquer-Túria, que dona de beure a València. De l'assut d'Antella naix la sèquia reial del Xúquer. Les dos reparteixen vida pels horts de la Ribera i l'Horta. Tant aprofitem aquestes aigües que, malauradament, sovint arribem a assecar els nostres rius. El tarongerar ha esdevingut el monocultiu de la ribera. Paisatge verd i moltes voltes florit, escampa el seu perfum per la planura, invadint a voltes espais que li deurien estar prohibits. Acompanyen els tarongers una flora canviant de l'hivern a l'estiu. L'agret, les ortigues, la cua de cavall, les fumanes o les verdolagues serveixen d'aliment junt al taronger a una gran quantitat d'insectes. Aus insectívores i altra fauna, a mig camí entre els boscos i els horts, troben ací refugi o aliment. Conviuen granotes i serps amb les populars sargantanes i dragonets, la vistosa puput, la fosca merla, els colorits verderols i rossinyols o les cantores caderneres. Uns i altres estan amenaçats per l'ús de biocides. Des de l'assut d'Antella, el Xúquer abandona la vall de Càrcer vorejant Gavarda, Alcàntera i Beneixida, serpentejant fins la desembocadura entre arbres i canyes, defenent-se com pot de tarongers, murs, dragats i residus. En aquest tram encara resten vells retalls del valuós bosc de ribera, que ha desaparegut en gran part dels nostres rius. Aquest bosc presenta una estratificació típica.
amb els salzes, sargues, dimeteres i plantes aquàtiques a les zones més pròximes al curs, inclús dins de l'aigua. A continuació, a la vora del riu, apareixen els albers, xops i fleixos. I per darrere d'aquestos, sobre sols profunds i humits, els oms i lledoners. Allà on han desaparegut, són substituïts pels canyars de canya comú, al·lòctona però integrada ja al nostre paisatge. Són galeries vives on multitud d'animals busquen aigua, refugi i aliment. El xúquer és ara obligat a girar suaument cap al nord per la serralada ibèrica bètica, que ve pel sud-est des del Mont d'Úber, obliquament a la Mediterrània. Arriba abraçant els municipis de l'Énova, Sant Joan, Rafelguaraf, Pobla Llarga i Carcaixent. Entropessem així amb la planura càrstica del Reialenc i la Serratella, que s'alça uns 300 metres sota la mar. Des d'ella es veuen les serres de les Agulles, tancant la vall d'Aigües Vives. Últim pas abans d'arribar a delectar-nos amb la vista de la Valldigna i la mar a través del Portitxol. Li descobrim avencs i paratges que denoten la seva morfologia càrstica, com la cima de l'aigua o la cova de les Meravelles. S'enfronta al Reialenc una formació de gran encant paisatgístic, els pics punxeguts de la Serra de les Agulles, esculpits en la natura calcària d'aquest tros del sistema prebètic. Si escodrinyem entre les Agulles i la confluència de la Serra de la Murta amb la de Corbera, ens endinsarem a la vall de la Casella. De natura arenosa, que com en altres zones de la serra, prové de la descarbonatació de les seues roques per pluges intenses. Sobre aquesta terra creix flora tan singular a la comarca com el tomaní, l'estepa negra o el bruc arbori. Ens parlen els topònims anteriors de riquesa de fonts, la de la Falsia, la del Garrofer, la de la Teula o la del Barber. Finalitzant el pas per aquestes muntanyes, ens internem en el frondós paratge de la Murta, una joia botànica per la vegetació relicta que conté d'antigues fagedes d'etapes més fresques. Protegida pel poble d'Alzira, el seu humit microclima alberga un delicat bosc de fleixos de flor i arbossers.
amb marfulls, roures, acants, orquídees diverses, maduixes silvestres, orenga i, per damunt de tot, murtes, dins d'un encisador ball d'aromes i colors, on els jerònims buscaren el marc de bellesa per al seu retir fa segles. La serra de Corbera o del Cavall fa d'última frontera entre la mar i les serres. És ella la que dona aquesta frondositat a la vall de la Murta, en recol·lectar l'aigua dels núvols, munyint-los quan s'enfilen pel llevant. Els riberencs tenim una dita: quan a la Murta fa capell, llaurador, vés-te'n a casa, pica espart i fes cordell. En aquesta serra s'eleva el gegant de la comarca, el pic de la Ralla o de la Mola, que té als seus peus, per un costat, la Ribera Alta i el Xúquer, i per l'altre, la Ribera Baixa i la Mediterrània. Enfront, mirant-lo de prop, el Cavall Bernat, a 587 metres sota la mar. Apreciem per la serra restes dels carrascars antics que les poblaven, en franca recuperació. Es veuen les carrasques, la rogeta, el margalló, el càdec i la sarsaparrella, acompanyades per aromàtiques i espècies tan belles com el lligabosc o la clemàtide. Es barregen per barrancades i ombries amb els mateixos delicats i colorits retalls de fleixos i arbossers. Al cor de la ribera naix en Benimodo un ullal que dona vida a un riu que transcorre íntegrament per la comarca, el riu Verd. Protegit com a zona humida i lloc d'interès comunitari, acull un ecosistema típic de marjal i de ribera, on hi ha de nou aigües dolces i netes, ideals per a la flora rara o amenaçada, com els nenúfars, o la fauna autòctona en perill, com el samaruc, el fartet, l'anguila o la gamba gavatxa. Zigzagueja entre Massalavés i Benimuslem, malalt de contaminació al seu pas per Alzira, on mor el Xúquer. Tornem a connectar amb el Magre en el punt on l'havíem deixat, fent camí per Carlet, a l'eixida del Marquesat. El seu ample llit allotja fragments de boscos de ribera baixant per l'Alcúdia i Guadassuar fins a arribar al Gemesí, on s'encaixona per passar el poble. Ens resta, a la desembocadura antiga del Magre al Xúquer, un preciós racó de bosc riberenc.
Mentre el Xúquer es perd per la Ribera Baixa en direcció a Cullera i arranca des d'Alzira, la zona humida protegida de la Marjal i Estany de la Ribera Sud del Xúquer, si avancem rumb al nord, anem descobrint els preliminars d'una altra zona humida, l'Albufera. Un i altre destí són l'eixida natural de la Ribera Alta en el seu camí fins a la Mediterrània. Fent frontera amb els tarongerars que provenen d'Alginet i Benifaió, el Parc Natural, emblema dels espais protegits valencians, entra dins de la Ribera Alta pels arrossars d'Algemesí. Aquests paisatges marjalencs de làmines d'aigua on es reflexa muntanyes i cel, de sinuoses sèquies de terra, plenes de vida i vegetació, alberguen senillars o canyissars, bovars, lliris i plantes aquàtiques. Dins viuen i cacen àguiles i arpellots de marjal, agrós, martinets i garcetes, rosetes, collverds, cullerots, xarxets, fotges, galls de canyar i altra fauna sensible o amenaçada, a la qual sols li resten aquests ambients per subsistir. Totes elles han trobat refugi dins la microreserva de la llacuna del Samaruc, que s'ha concebut especialment per aquesta zona. Ara per ara, la societat i la seva activitat avança excessivament de pressa, tant que no ens dona temps a reflexionar sobre allò que estem fent i provocant. La nostra generosa natura ens dona l'aigua de què està fet el nostre esperit i el de la vida que ella mateixa empara. Els riberencs hem de tindre consciència de que aquesta riquesa ambiental forma part de la nostra herència i el seu manteniment és condició indispensable per a preservar l'essència i qualitat de vida a la comarca.